Ho dèiem tot just començar. La selecció espanyola d'Alba Torrents disputa avui contra Bèlgica el tercer i darrer partit de la fase de grups del Mundial de Tenerife. L'equip espanyol ho té tot de cara per passar quarts com a primera de grup i això també suposaria enfrontar-se als Estats Units en unes hipotètiques semifinals. La vinicelamera Alba Torrents no arriba al 100% físicament, però espera ajudar el combinat espanyol a sumar la victòria. No creo que haya podido llegar, diríamos, al 100%. Ahora, con lo que sí que creo es dar el 100% que estoy en estos momentos, ¿no? Y sea el que sea, lo que es, siempre dando el máximo que tú tienes para sumar y para conseguir la victoria en cada partido.